El meu nom és Teresa Ribalta, soc directora general adjunta de la Fundació Orienta i psicòloga clínica. I per explicar qui som la Fundació, doncs diria que som una institució catalana de les més grans, monogràfica exclusivament en salut mental infantojuvenil. Tenim més de 40 anys de recorregut i d'experiència treballant amb nens i adolescents i les seves famílies, i tenim concertats amb el CatSalut 5 centres de primària especialitzada en salut mental ambulatòria i 2 centres d'hospitalització parcial per a adolescents. Respecte a la nostra activitat, generem unes 5.000 primeres visites de nens i adolescents anuals i unes 50.000 successives, i tenim unes 70 places d'hospitalització parcial per a adolescents. Ens ha fet il·lusió col·laborar amb aquest projecte de memòria històrica per diverses raons, perquè el doctor Pujades ha estat algú molt important per la salut mental i per al suport als malalts mentals, i també perquè ha estat innovador en la seva època, i perquè nosaltres creiem molt en la innovació i creiem que és un repte estratègic que hem de continuar tots els professionals i institucions que treballem amb la salut mental infantojuvenil. Fundació Orienta, per exemple, junt amb altres institucions també de la ciutat de Sant Boi, hem estat el grup promotor del clúster de salut mental de Catalunya, per exemple, amb institucions com Benitomeni o el Parc Sanitari de Sant Joan de Déu, i ens hem agrupat per establir sinergies i ajudar a tots els malalts mentals i les seves famílies en la promoció de la salut mental, en l'assistència i en la millora de la formació, la recerca i la innovació en salut mental.